afecta l'assetjament digital a col·lectius LGTB, col·lectius gitano, musulmans, sobretot, però també a joves o a dones. No és que en internet todo valga, sino que hay determinadas cosas que están por solucionar en el debate público de internet en determinadas redes sociales concretas. Ending anonymity and giving people less freedom to be anonymous if they need to be is going to make a big difference in terms of cutting down on harassment and trolling. No podem deixar que els discursos de l'odi es converteixin en els que guanyen. Si nosaltres ens enfoquem en l'educació, en la llibertat, en la cultura democràtica, probablement haurem de prohibir molt poques coses, o les mínimes.